a les companyes llibertàries represaliades, darrerament a les operacions Somiates, Pandora, Guardos. També solidaritzem amb les companyes del Parlament, a les quals se'n va negar el vot. No ens oblidem de les companyes que pateixen les repressions respecte a Canvies i les companyes antifeixistes. Per últim, volem recordar a Alfa, que porta 6 mesos dins de la presó per defensar la dignitat de la classe treballadora a la vaga general del 13 d'octubre del 2012. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Llibertat, presos i preses polítiques. Per Nadal us veurem a casa. L'última que vam fer les detingudes de l'última operació Pandora, assenyalem a la Conselleria d'Interior de la Generalitat i específicament a la Comissaria General d'Informació del Cos de Mossos d'Esquadra com a responsables directes d'aquesta última agressió repressiva. El dimecres 28 d'octubre són detingudes 9 persones en el marc d'una nova operació antiterrorista orquestada per l'aparell d'informació del Cos de Mossos d'Esquadra, en connivència amb el jutjat número 3 de l'Audiència Nacional Espanyola. Després dels registres aquests dels nostres domicilis, així com de l'Ateneu Llibertari de Sants, són portades a diferents comissaries de la perifèria de Barcelona, sent l'endemà lliurades a la Guàrdia Civil per al nostre trasllat a Madrid. El divendres al migdia són portats davant del jutge Juan Pablo González que decreta la posada en llibertat amb càrrecs per a 3 de nosaltres, l'entrada a presó eludible amb fiança per a 6 i la presó incondicional per a un company que actualment es troba a presó de sota el ral. Bueno, això ja no és així, va sortir al cap de 3 setmanes. Al conjunt de detingudes que actualment ens trobem al carrer volem fer públiques una sèrie de reflexions i posicionaments polítics. L'acusació genèrica per les 9 és de pertinència a organització criminal amb finalitats terroristes. En concret, ens imputen formar part de l'entramat CAC Fai Free, que com és sabut es tracta d'un concepte artificialment construït pels cossos policials. Un conjunt de sigles en el qual intencionadament i de forma ben calculada barregen espais de coordinació entre col·lectius GAC amb la signatura que a nivell internacional alguns grups utilitzen per reivindicar accions de sabotatge. Fai Free. D'aquests dies sempre seran llocs més dignes que els luxosos despatxos dels quals gestionen la misèria a totes. Anem pas enrere, la lluita és l'únic camí. Detinguts de l'última fase de l'operació Pandora que actualment es troba en el carrer. Gràcies. Llibertat! Presos anarquistes! Llibertat! Presos anarquistes!